Avui és un dia històric per a la Natxa de Vella, per al poble de Ger, i jo crec que també per a la Coral García Fulvio. Anem, després de molts anys que ens han acompanyat en la seva música, a inaugurar amb ells el nou orgue de l'Església de Ger. Antigament, degué d'haver un orgue en l'Església Gòtica, del qual no tenim realment documentació. El primer, que està datat, és de 1760, possiblement de factura barroca, que en 1810, en una visita pastoral, el bisbe deia que s'hauria de restaurar pel que funcionava malament. En 1859, tots sabem que hi hagué un incendi molt important en l'Església i afectar l'altar major i també arribar a l'inclòs, en la qual cosa es tornà a restaurar el 1866. En 1936, després que vingué després abans de la Guerra Civil, ixe orgue va ser destruït. D'ells tan sols conservem dos tubs, un d'ells que s'ha restaurat i l'altre que ja s'ha restaurat, que deu voler algun dia estar allà també al seu lloc. El nou orgue, que anem a inaugurar ara, s'ha pogut fer amb 5 premisses. La primera, la fe i la il·lusió del patronat en construir un orgue nou de tipus tradicional, o sigui, un orgue de tuberia, no un orgue elèctric, normal i corrent. I en segon lloc, hem tingut un mecenes que des del primer moment que estava de diners i ha continuat col·laborant fins ara i que vol permanèixer en l'anonimat complet. I anem a respectar sempre aquest fet perquè crec que és d'una gran humanitat de voler fer alguna cosa al seu poble sense que se sàpiga. En tercer lloc, necessitàvem uns artistes que foren capaços, en les seues mans, de construir l'instrument, perquè demanàvem dos pressupostos a dos fàbriques d'organeros, una ja va a 25.000 euros i l'altra a quasi els 200.000, cosa completament impossible d'assumir per part de la zona. I aquestes persones que han fet possible que l'orgue avui comenci a funcionar és dos persones romaneses a les que volem profundament, que són Calim i Cristi Petru, dels quals està sent nosaltres, i que són dos grans
un registre de 56 tubs de canya de bambú i dos registres de 56 tubs de fusta. En total, 5 registres amb 280 tubs. Què es falta? Es falten dos registres més, que ja estan preparats, ja estan fets en els tubs, i falta col·locar-los, sobretot afinar-los, després la caixa exterior, i això es començarà el 3 de setembre, i l'instrument quedarà ja completament acabat. Ara anem a sentir a José Daimí arrancar les primeres notes d'aquest nou instrument nostre en una improvisació i després tocarà Enric Medià una fugueta de gent. I quan acabem això començarà el concert en el que la coral de la Cumbre, sota la direcció de José Daimí, ens cantarà de l'Aleluia del Coen, Molinera de García Pulve, la cançó de Brezlina Rosenca de García Pulve, Turbión de Arreñán, Cançó de l'Amor que passa de Pérez Moya, El cant de la Rosa de Miguel del Sol, Negra Sombra de Montes, Una bendición irlandesa de Mor, El Eurés de Rogers, Tema de Mor de Morricone, La vida de Lela